Qui ha de tenir una obra perquè hi aparegui el Marc Anglarill? O millor, el Marc Anglarill i Helmut Busengeist. Però no només ell, sinó també un equip de futbol americà. I al mateix temps Aristòtil? Com Marc Anglarill, Helmut Busengeist, futbol americà, Aristòtil, Sartre, Lacan, Foucault i Cati, la reina del saloon. Bueno, és més heavy encara. També Lajos Imrigas, famós compositor hongarès, l'Ava Gardner, els nens cantaires al Tirol i la puta Viviana Vallvé. I surt Aníbal l'insatisfet, Francisco l'Estampat, un capità de vaixell espanyol i tota una tripulació pirata, Valentín Moral el mascle, Erasme de Rotterdam, Skinny Smith, un majordom al bar de la Susan i el Justin Bieber. La princesa Comanche Llum Vermella, els bessons Ferrús, Miles Flanagan, Arquimedes, Wittgenstein, un gran danès, la Frida i els supermercats García? Voleu saber què ha de tenir una obra de teatre perquè tots aquests personatges puguin coincidir? Doncs veniu. Moltes desgràcies després. 21, 22, 28 i 29 de maig al Teatrau Teatre. Ho he patat, no, amb aquesta?